Hola, bona tarda. Encara que avui això és un dia, està fent un diumenge lletjot. Al matí, primera hora, hi havia pocs núvols, però ràpidament han entrat de mar cap a terra i està sent doncs, un dia bastant tapat, a part de les boires que hi ha alguns sectors de ponent. Veiem precisament en forma de fotografia, Sir de Gavarnie, a la zona de França, completament glaçades. Una zona típica molt freda al nord de Vinyamal. I ara una imatge bonica, i ensenyàvem la lluna, avui ensenyem el sol, on ahir la posta, doncs, a causa de la boirina i algun núvol prim, a simple vista se'l podia veure perfectament i una mica botorut, un efecte típic de la refracció.